Hola, què tal? Com esteu? Bé? Tot bé? Avui us presento l'activitat que forma part de l'estudi del xinès, però no d'una manera... serà una miqueta diferent, perquè no farem ús del que normalment fem servir, que és el llapis i la goma, o fins i tot hi ha qui prefereix fer servir el bolígraf. Alguns de vosaltres feu servir el bolígraf. A mi no m'agrada tant, però d'acord. El llapis i la goma. Normalment fem servir aquests dos estris. Avui, per estudiar xinès, ho farem d'una manera una miqueta artística. Què vol dir això? Doncs això vol dir que no farem servir aquests dos estris, sinó que farem servir el que teniu a la vista ara mateix, aquí sobre la meva taula. Aquest és el joc sobre el qual repassarem els caràcters xinesos d'avui. Ja has jugat. És el 5 en ratlla, el vaig fer fa uns 3 o 4 mesos. Tu ja saps com funciona, i si no saps com funciona és perquè no l'has volgut provar. És xulíssim. Doncs bé, a aquest joc hi ha 4 caràcters. Aquests 4 caràcters són els que formen part dels membres de la família, anem a dir, els fills de la família. Sí? Mira, aquí et recordo que tens Gege. Gege és el germà gran. Aquí tens Didi. Didi és el germà petit. I després què més tenim? Tenim aquí Jie Jie, aviam si vol sortir, sí, aquest, Jie Jie, Jie Jie, doncs és la germana gran, i tenim a Mei Mei, Mei Mei, germana petita, sí? Aquests 4 caràcters són els que practicarem avui. Bé, jo t'ensenyaré, jo faré la pràctica d'un d'ells, el que vulguis, bé, potser trigo, puc triar, no sé, m'agraden tots, però jo faré la pràctica d'un d'ells i tu hauràs de fer la resta, d'acord? Aquest és el contingut del vídeo d'avui. Jo et demostro com faig un caràcter i tu hauràs de fer la resta a casa per fer el repàs. Ja et dic, és un repàs que és més aviat artístic. Posarem una música de fons. Jo he composat una música i és la que faré servir jo. Però tu pots posar-te la música que tu vulguis. De fet, anirà molt bé que sigui una música més aviat que tingui alguna característica de tranquil·litat. Pot tenir un ritme o una respiració, però si té alguna característica que a tu et serveix de concentració, millor. Val, doncs dit això, ara el que farem serà veure en concret, et poso només la taula perquè vegis com ho farem. Mira, aquí tens la taula, i en aquesta taula el que farem serà, de moment, deixarem només els caràcters que treballarem. No, encara no he triat quin faré, però mira, doncs, no sé, podria fer, per exemple, Didi. Didi, germà petit, per exemple. Val, la resta els apartem, aquests d'aquí els deixem en aquesta banda, i triem el tipus de pintura que farem servir. Sí, sí, farem servir pintura. Això per què és? Home, això és perquè el que t'he dit abans, que avui la pràctica serà una miqueta artística. Serà una pràctica d'estudi, però farem l'estudi artísticament. Com es fa això? Ha de sortir una obra d'art supermaca? No. Hem de treballar, o proposo que treballis, la mateixa activitat d'estudi de sempre, però amb materials de pintura. Aquí tinc dos tipus de pintura. Aquests d'aquí són tèmpera. Aquests pots de tèmpera són... Normalment a casa en tenim. Però si tu no tens... Bé, doncs farem una cosa. Els deixarem per quan vinguis al col·le. I el que faré servir, doncs, serà aquest altre tipus de pintura, que és l'aquarela. L'aquarela és molt més fàcil, perquè sempre queda ben recollida amb aquest tipus d'estoig, i amb una miqueta d'aigua que ficarem aquí, ja tindrem de seguida tindrem molt, molt color per poder fer la pintura que volem. Hem de tenir un rotllo de paper de vàter o un drap brut, que no fem servir gaire, per poder netejar el pinzell si canviem de color. I el pinzell pot ser qualsevol. Jo he triat aquest, que és el típic pinzell que tenim a l'escola, i tu pots triar el que vulguis. Si tens un altre, doncs un altre. Però recorda que al final de la pràctica hauràs de netejar-ho. Bé, hauràs de netejar-ho tot. Parlant de neteja, el que faré servir ara és un paper de diari
per poder protegir la taula. Sí? Doncs aquest paper de diari, un paper de diari qualsevol, que pots demanar a casa un paper que no tinguin o que no facin servir, un diari que no facin servir, i el posem com d'estalvis. O sigui, el posem cobrint la zona de treball que farem servir. Bé, no cal que agafem molts, només amb un ja en tenim prou. El dobleguem per la meitat, mira, veus? El pleguem per la meitat perquè farem servir un full d'IN A4 de color blanc. Podries fer servir qualsevol tipus de paper. De fet, aniria bé, per exemple, començar la prova, començar els primers dibuixos, amb algun paper que tinguis que no et serveixi, que sigui dels pares o que ja no facis servir, i així aprofitem i reciclem. Mira, podem començar amb aquest, que és una partitura que ja... la fotocòpia d'una partitura que ja no faig servir. Doncs aquesta fotocòpia de partitura la poso com primera prova del meu exercici. D'acord? Estàs preparat? Estàs preparada? Ara posaré una miqueta de música. Espero que no et molesti. I faré aquest caràcter, sí? Hem dit que faria el caràcter Didi. Doncs, si tot és perfecte, comencem. Anem a veure. En primer lloc, agafaré el pinzell. No, primer agafem una mica de paper per poder netejar el pinzell. El mullem a l'aigua, esbandim i veiem que està més o menys net, sí? Està bastant net. No té pintura, no es veu que deixi pintura. Aleshores ja sé que estic preparat per poder-lo fer servir. Molt bé, doncs som-hi. Ara mullo una miqueta d'aigua i a l'aquarela puc triar el color que vulgui. Per exemple, faré servir aquest de color verd. Aquest verd. Amb una goteta d'aigua. Tampoc cal que sigui gaire. Una miqueta d'aigua i ja en tinc prou. Una gota. I ara ja puc dibuixar. Els primers traços d'aquest caràcter són aquests dos puntets que tinc aquí dalt. No m'agrada perquè hi ha molta aigua. Esbandeixo una mica i agafo més pintura. Tornem. Primer un puntet aquí dalt, després un altre puntet aquí dalt, i ara hi ha un seguit de ratlles. Anem a veure quines són. La primera és així horitzontal, fins aquí, aquí baix. Ara faig la segona, que és aquesta d'aquí. Molt bé. Ara faré la tercera, que és molt llarga i fa moltes... fa dues cantonades. Anem a veure. Baixo una mica, cantonada, continuo horitzontal, cantonada i fins aquí. Has vist? Ara em queda la ratlla central, que serà aquesta d'aquí, des d'aquí dalt fins a baix. Molt bé, i em queda una només, sí? És aquesta que fa com una diagonal cap a l'esquerra, una miqueta corba. Ja tinc el caràcter, sí? Ja he fet el caràcter, com pots veure, he fet el caràcter que es diu Didi. Si jo vull recordar com es diu, que és l'objectiu d'aquesta pràctica, dibuixar-lo i recordar com es diu. Doncs aleshores podré netejar el pinzell i escriure'm aquí sota, amb el llapis o amb el bolígraf, si vols, el pinyin d'aquest caràcter. Didi. I ara li faig un requadre. Mira que maco. Didi. I a tot li puc fer un requadre també. Perquè la part de dalt, recordes que hem fet una primera prova i ha sortit malament? Hi havia molta aigua? Doncs ara ja ho tinc. També això ho puc enquadrar amb un rotulador, que potser em queda fins i tot una miqueta millor. I si m'ha agradat molt, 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 el puc retallar i guardar-me'l o posar-lo a l'habitació, a la paret de l'habitació. Clar, he de demanar permís als pares. Però bueno, jo crec que em deixaran, perquè així puc repassar
quedaria una miqueta. Què t'ha semblat? Què t'ha semblat l'activitat? T'ha semblat bé? Molt bé, doncs espero que estiguis molt bé i que puguis practicar aquesta activitat amb la resta de caràcters. No saps com es fan? Sí que saps com es fan. Si els hem fet a classe. No te'n recordes? Te'ls faig jo ara. Bueno, te'ls faig jo ara, vinga. Anem a agafar un altre paper. Deixem el llapis. I ara farem només els caràcters i el seu pinyin. Però no els enquadrarem, perquè si no el vídeo s'allargarà massa. Et sembla bé? Va, farem servir un altre color. Vinga. Una miqueta d'aigua. Sí? Recordes? Molt bé. I ara agafo un altre color. Per exemple, aquest blau. Quin caràcter vols que faci? Germà... Ara fem... No, ara fem la germana petita. Germana petita. Aquest d'aquí. Aquest ja l'hem fet. Tiri, ja l'hem fet. Ara aquest d'aquí. Mei, mei. Mei, mei. Primer fem la part de l'esquerra, que són aquestes dues ratlles. Recordes? Aquestes d'aquí. Ara acabem aquesta primera part de l'esquerra fent una altra ratlla seguida. Sí? Molt bé. I ara fem mei, mei. Es diu mei, mei. Té aquesta ratlleta petita horitzontal. Una altra una mica més llarga, més a baix. Ara baixa una vertical fins a l'altura on he quedat abans. I em queden dos. Aviam si les puc fer. Una cap a l'esquerra i una altra cap a la dreta. Mei, mei. Molt bé. Bé, aquest, en veritat, aquí no diu mei, mei. Aquí diu mei. Què he de fer per fer mei, mei? Doncs he d'agafar una altra vegada la mateixa pintura, el mateix color. Esbandir-lo una mica perquè no tingui massa aigua. Molt bé. I tornar a fer el caràcter. El farem aquí. Primer la part de l'esquerra. Després acabem la part de l'esquerra i ara farem la part de la dreta. Ja tenim mei i ara falta l'altra. Mei. Un, dos, tres, quatre i cinc. Aquí ja sí que diu mei, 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 mei. Què? Fàcil o difícil? Fàcil. Vinga, aprofitem i aquí baix farem el nom de la germana gran. Aquest d'aquí. Jie, jie. Jie, jie. També blau. Et sembla bé? No. El fem d'un altre color. Aviam, quin color? Per exemple, podem agafar el color marró? No, marró no. Agafem... Mira, podem agafar el color vermell. Jie, jie. Jie, jie. Germana gran. Color vermell. Vinga. El color vermell, pels xinesos, és el color de l'alegria. De la força, també. Però de l'alegria. És molt alegre. A les aquarel·les, de vegades, el color vermell no és vermell, vermell, vermell. No és tan fort. Normalment és un magenta, es diu magenta, i és un color més aviat, més suau que fort. Però en xinès el color vermell és el color de l'alegria, de la força, de la celebració. Anem a veure, tenim la mateixa part de l'esquerra, que és el caràcter de la dona. Nü. Nü. Molt bé. Aquesta és la mateixa part que abans, sí? Són dos traços, un i dos. Després el tornarem a fer. I a la part de la dreta, per fer jie, per fer aquest caràcter, que tot junt és jie, tenim, què tenim? Tenim un rectangle vertical, un traç,
segon traç, un puntet, un altre puntet, i ara, finalment, la ratlla horitzontal del terra. Aquí diu GIE, GIE, però GIE no vol dir germana gran. Sí que vol dir germana gran, però per dir-ho bé, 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 s'ha de dir GIE, GIE. Doncs anem a fer-lo. Una altra vegada. Un. Dos. Sí? Aquest caràcter és el caràcter de dona. Per això les germanes tenen aquesta primera part, ja ho saps. Hem fet el primer, o la part de l'esquerra, diguem. I ara fem la part de la dreta. Un. Dos. Dos puntets i la ratlla horitzontal a baix. Molt bé. Gie, gie. El veus bé? Sí? Gie, gie. Vinga, va, que ens queda un només. Aviam com fem el caràcter de germà gran. Puc utilitzar-lo així doblegat? Quin color fem servir? No? T'és igual? Va, doncs faré servir el color negre. Aviam si el puc barrejar bé. Aquí l'aquarel·la és una goteta d'aigua. A sobre del color i vaig remenant fins a aconseguir que la pastilla d'aquarel·la deixi el seu tint. Per fer el caràcter de germà gran, he d'utilitzar aquesta forma. Aquesta forma té una ratlla aquí dalt, horitzontal. Ara farem un quadrat a sota d'aquesta ratlla, més cap a l'esquerra. Aquest quadrat. Sí? Molt bé. Ara li farem una ratlla vertical, al costat del quadrat. Molt bé. Ara farem una altra ratlla horitzontal, a sota del quadrat. Ara tornarem a fer el quadrat. Fixa't bé en les passes que et faig amb el quadrat, eh? Perquè abans no l'he fet massa tallat. Les passes per fer el quadrat, que vol dir cou, que és el símbol de la boca, és així, mira. Un. Dos. I 3. Sí? Fàcil. Són 3 traços. I ara ens queda, què ens queda? Ens queda una altra ratlla aquí baix, vertical, que puja una miqueta. I aquí tenim G. G. Com es diu, germà gran? G, G. Doncs el tornem a fer. Horitzontal, quadrat. Quants traços té? Quantes ratlles té aquest, el quadrat? 3, mira. 1. 2. I 3. I ara què? Una horitzontal? No. No, no. Encara no. Hem de baixar aquesta part d'aquí per poder fer l'horitzontal. Mira, baixem. Molt bé. I ara fem l'horitzontal. Surt una miqueta? Sí, surt una miqueta cap enfora. Ara què toca? Aquesta vertical? No. Primer d'esquerra a dreta, eh? Primer al quadrat. Quants traços? 3. 1. 2. I 3. I ara vindrà la part vertical final. Que fa una mica així. G, G. G, G. Què? T'ha agradat? Doncs aquesta és l'activitat que proposo perquè facis avui. Així podem estudiar xinès d'una manera una miqueta més artística. D'acord? Doncs que estiguis molt bé i ens veiem aviat. Adéu.